i la feina perquè aquest Museu del Món Traginer a l'Aire Lliure pugui lluir en aquesta Diada de Sant Antoni Abat comença, però, molts mesos abans. La preparació i la càrrega dels carros es du a terme repartint el pes de manera acurada, una tasca sovint poc visible i que amb els anys s'ha convertit en tot un art. Hem entrat a la seu de l'Associació dels Tres Tombs de Vilanova per descobrir com es preparen tots aquests carros que veurem demà a la ciutat. Bueno, doncs això és el sobrant d'aquestes cordes quan estiven aquí, és el sobrant, i llavors això, doncs per no tallar-la, el que fem és embolicar aquí tota la corda i quan això estigui fet, doncs se'n diu l'aranya. Així és com l'Albert prepara les càrregues d'alguns dels carros que sortiran enguany durant la festivitat de Sant Antoni. En aquest cas, és un carro de cistells de palla, una de les càrregues més comunes a dia d'avui i que cada any surt a lluir pels carrers vilanovins. D'altres, com aquest de fustes, el de caixes o el de bobines, ja són també tot un clàssic dels Tres Tombs. El més important, però, és carregar-los a consciència perquè els carros ni colin ni collin i els cavalls puguin desenvolupar la seva tasca adequadament. L'Associació dels Tres Tombs de Vilanova ja fa dies que treballa per tenir-ho tot enllestit. Ja són els últims retocs, fa mesos que estem treballant aquí. És una feina ja de tot l'any, perquè si no hi ha una cosa a l'altra, una reparació d'algun carro, el que sigui, vull dir, és una feina que és de tot l'any. Són molts carros per... I, esclar, si no falta una cosa, falta l'altra, i bueno, s'han d'engreixar, i bueno, té feina, té la seva feina. Dels 40 carros que formen part de l'Associació dels Tres Tombs de Vilanova, 37 sortiran als carrers enguany. A banda de les càrregues tradicionals, aquesta edició també es podrà veure algun carro amb certa peculiaritat. Nosaltres diem el carruatge de l'Estrella d'Am, que consisteix en una vagoneta, que és, bueno, com abans se repartia la cervesa, i va tirat per quatre cavalls, i bueno, no és un carro que el puguis llogar, sinó que, a més, els hi has d'enviar un correu amb el propietari, i, bueno, i si ho fas bé i els hi caus bé, doncs et venen i no et cobren. Vull dir que és un carro que no el pots llogar, però bueno, li has de caure en gràcia. Ara poder des del 2020, no sé si, ara, si és del 2020 o 2019, que no venia, i bueno, doncs aquest any el tindrem aquí. I com a altra novetat doncs, tindrem els Mossos d'Esquadra muntats. Els 11 cavalls de l'associació també estan preparats i a punt. La previsió, però, és que fins a 300 cavalls vinguin d'arreu del territori per participar en la Diada de Sant Antoni 2024.